Com és tradició, ahir els representants del Centre d'Iniciatives Turístiques, acompanyats per l'alcalde d'Olot i les pubilles i hereus d'Olot i de la Garrotxa, van visitar l'última mare de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Aquesta va ser Xènia Lisset Pérez, resident a Olot i originària d'El Salvador. El dia anterior havia donat a llum a una nena, Addison Flores Pérez. Una segunda nena, pero el primer ha sido un poco más fácil, menos complicado y esto, pero bueno, este sí que ha sido muy duro, se ha pasado mal, la verdad. Pero bueno, contenta. No lo había celebrado nunca así el Día de la Madre, hasta hoy, que bueno, que ha venido el alcalde y esto. Me parece muy bien, muy bonito. L'homenatge a l'última mare de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa va consistir, com més habitual, en l'entrega d'un ram de flors i un record commemoratiu.